Bé, doncs ara mateix ens trobem a 2 mesos vista de la primera competició d'aquesta temporada 2013-2014 i és una temporada que per mi serà molt especial. Primer perquè segurament serà la meva última temporada i per altra banda doncs, perquè hi ha els Jocs Olímpics de Sochi que es disputaran això aquest any a Rússia. I bé, ha sigut una temporada que l'he preparat amb moltíssima il·lusió i he intentat preparar-me amb molt a consciència des del mes de maig aquest passat que ja hem començat la pretemporada i bé, m'ho estic agafant amb moltes ganes ja que tinc forces aspiracions de millorar els meus millors resultats en Jocs Olímpics i també doncs, de pujar una miqueta el nivell en les proves de Copa del Món. Per altra banda, també competiré en algunes proves de Copa d'Europa i en les quals doncs, pretenc aconseguir de fer alguns pòdiums com aquestes darreres temporades. Tristor en aquesta darrera campanya? No m'ho prenc gens així, estic potser més il·lusionada que mai. Suposo que també al veure que és l'última tinc ganes de donar el millor de mi mateixa i és com que m'he donat doncs, aquest termini, no? I intentaré fer-ho el màxim de bé possible per acabar el màxim de contenta i satisfeta.